El Consell de Ministres aprovarà com a tard a principis de l'any vinent el nou reglament que permetrà la instal·lació del sistema de xarxes tancades d'energia a la indústria química de Tarragona. Això els permetrà reduir costos i ser més competitius. L'alcalde de l'Espluga trenca les relacions amb el principal grup de l'oposició, Junts, per haver editat un fulletó criticant la gestió de l'aigua que fa el govern. Segons l'alcalde, està ple de mentides i només busca vots. Junts no ha respost. L'objectiu d'aquest pamflet no és omplir els dipòsits municipals amb aigua, sinó l'objectiu d'aquest pamflet és omplir les urnes de les eleccions municipals de vots de Junts. Us importen més els vots que l'aigua. La pedania de la Guàrdia dels Prats de Montblanc estudia convertir-se en una entitat municipal descentralitzada. Creuen que l'Ajuntament els té desatesos en qüestions importants com la neteja. Estarem a Altafulla, que avui viu el dia central de la Festa Major de Sant Martí i on els castellers han aconseguit fer arribar el Pilar caminant des de la plaça del Pou fins a la plaça de l'Església. I els esports de la nit al dia, el Club Bàsquet Salou, perquè ja pot entrenar en condicions a la Lep Plata. Sergi Amat. Què tal? Així és. Els de Jesús Muñiz estrenen el flamant parquet del Milà. Treballen per fi amb el pivot Rooney, amb la resta de l'equip, i disposen de marge fins al dia 20 per preparar la següent jornada. S'ha acabat el malson provocat per les baixes i pels aiguats de Santa Tecla. Ningú ha pogut amb el Barça B fins ara a la Lliga EVA, tampoc el CBT. Ara ho intentarà el Valls i el Joan Avallar en un duel que narrarem aquest dissabte a la tarda i en directe a TAC 12. Els de Víctor Neila busquen a banda el primer triomf com a locals d'aquesta temporada. Els divendres al Notícies a 12 temps per l'entrevista. Avui que s'acaba la temporada de creuers ens visita Laura Casas, el nou president del Port. Així és, serà el nostre convidat Saúl Garreta, el nou president de l'Autoritat Portuària de Tarragona. Fa uns dies que va aterrar en aquest càrrec en substitució de Josep Maria Crosset, però avui ens concedeix la primera entrevista. Aprofitarem per parlar a fons de projectes de present i de futur. Per exemple, volem saber si ja té una opinió més clara sobre com ha de ser el turisme de creuers. Doncs són tots els continguts que tenim preparats avui aquí al Notícies 12. Estem a punt. Comencem. Benvinguts, benvingudes. El nou reglament que ha de regular el sistema de xarxes tancades d'energia, la indústria química veurà la llum a finals d'aquest any o principis del que ve. Serà quan ho aprovarà el Consell de Ministres. L'anunci l'ha fet avui el PSOE, la patronal química. Aquest text arriba un any i mig després de la primera proposta on l'AIQT va presentar un seguit d'al·legacions que seran acceptades. La implantació d'aquest sistema ha de permetre reduir costos energètics i fer que la indústria química tarragonina sigui més competitiva. Reunió aquest divendres a la seu de l'AEQT entre el portaveu de la Comissió d'Energia del PSOE, Germán Renau, i els màxims responsables de la patronal química. En aquesta, des del Partit Socialista, s'ha fet arribar la intenció que el text definitiu del reglament que ha de regular la instal·lació de xarxes elèctriques tancades a les indústries del territori vegi la llum en les pròximes setmanes. Serà amb la seva aprovació per part del Consell de Ministres a finals d'aquest any o inicis del vinent. Un text que arriba un any i mig després del primer esborrany i que ha de donar solució una llarga reivindicació de la indústria i ha de possibilitar la igualtat d'oportunitats competitives amb altres complexos industrials d'arreu d'Europa i facilitar noves inversions mitjançant una reducció del cost energètic. Una proposta definitiva que des dels socialistes afirmen recull les principals demandes del sector a casa nostra, que es van plasmar en el seguit d'al·legacions presentades en el primer esborrany del text. Ja estuvo en exposició pública i sabemos que no cumplía todas las expectativas de la indústria química del polígono químico aquí en Tarragona, pero es verdad que se han escuchado esas alegaciones y que se va a desarrollar un reglamento en el que probablemente sí que vengan recogidas muchas de esas reivindicaciones y que permitan que los problemas que tienen en este momento de acceso a la subestación eléctrica, de acceso a suministro eléctrico, que puedan verse subsanados. Així mateix, des del govern espanyol reconeixen que el nou text arriba tard, però enmarquen la tardança en el context energètic actual, que ha obligat a centrar esforços en altres prioritats.
Més qüestions econòmiques. L'aeroport estrenarà una ruta a París de cara a la primavera. Hi haurà vols dos dies a la setmana i ja es poden comprar els bitllets per als primers previstos a partir del 26 de març. És una nova notícia, una bona notícia per un aeroport que, recordem, no tindrà vols aquest hivern, però que retalla distàncies en xifres respecte a les que tenia abans de la pandèmia. Aquesta primavera serà possible viatjar des del Camp de Tarragona a París i viceversa gràcies a una ruta que estrena Vueling, que operarà per primer cop al territori. La línia aèria connectarà la Costa Daurada amb l'aeroport de París-Orly dos dies a la setmana, els dimecres i els diumenges. Aquest fet facilita l'accés i el flux de visitants procedent del principal mercat internacional estratègic a la Costa Daurada, el francès. Els bitllets es troben a la venda amb els primers vols previstos per al 26 de març de l'any que ve. Històricament, l'aeroport ha ofert connexions aèries amb França amb dues rutes a Marsella l'any 2013 i una altra a un aeroport secundari de París entre el 2008 i el 2011. L'anunci coincideix amb la publicació de les dades d'octubre de l'aeroport, un mes en el qual s'ha seguit remant cap a la recuperació total, retallant la distància amb les dades de passatgers del 2019, un 4% respecte al setembre. En total, 98.000 passatgers han passat per l'aeroport, fent pujar la xifra anual fins als 900.000 usuaris, un 87% del que es va registrar el 2019 en el mateix període. Pel que fa a les operacions de l'últim mes, se'n van realitzar poc més de 2.000, gairebé un 40% més que el 2019. D'altra banda, els vols internacionals han augmentat un 12% respecte a fa 3 anys i s'han restablert un 65% dels vols nacionals. Qui també farà escala a la Costa Daurada és la naviliera MSC, en aquest cas per mar. Com ja s'havia avançat setmanes enrere, la companyia ha confirmat que farà 24 escales a Tarragona amb el seu creuer MSC Magnífica durant el 2023. Justament aquesta embarcació tanca avui la temporada d'enguany al port després d'una desena d'escales els darrers mesos. El Magnífica té capacitat per a 3.000 passatgers i porta a bord gairebé un miler de tripulants. La ruta pel Mediterrani, a més de la Costa Daurada, passarà per Toulon, a França, Gènova, Roma i Livorno. Amb aquesta confirmació, el port tarragoní confia recuperar les xifres de creueristes anteriors a la pandèmia. És un símptoma claríssim d'una recuperació, d'una normalitat que havíem perdut, sobretot l'any 2020 i 2021, arrel del Covid. Doncs bé, si estàvem amb uns passatgers, doncs crec que eren 120 o 130.000 passatgers, i ara venim d'una època que aquest tema, doncs com tota la resta de l'economia, s'havia paralitzat, el fet que es recuperi, per mi és un símptoma bo en el sentit que vol dir que la resta de l'economia també s'està recuperant. Cop de puny sobre la taula de l'alcalde de l'Espluga de Francolí contra les acusacions de Junts. Tot gira al voltant de la gestió de l'aigua i d'un fulletó que el principal grup de l'oposició ha repartit pel poble criticant les decisions de l'Ajuntament. La resposta ha arribat al ple municipal. No és la primera vegada que Junts envia missatges com aquest a les cases, però amb el darrer el govern ha dit prou i trenca les relacions de confiança. Diuen que el pamflet està ple de mentides i que només busca esgarrapar vots. Estripada de l'alcalde de l'Espluga de Francolí contra els tres regidors de Junts al consistori, van ser 10 minuts per respondre al fulletó que el grup de l'oposició està enviant a les llars del municipi. El focus es posa en la gestió de l'aigua en l'actual període de sequera després de 3 mesos de restriccions. Som Espluga no accepta lliçons de gestió per part de qui no va aconseguir una solució definitiva pel problema de l'aigua en 16 anys, però sí que accepta idees, que encara no hem vist cap, de fet, de manera constructiva. Què diu el text de Junts? Doncs principalment ataca tres qüestions. Per un costat, que encara no s'hagi completat la connexió amb l'aigua de l'Ebre, que no s'hagi posat remei a les pèrdues d'aigua, a les 100 fonts i al riu sec, i que no s'hagi instat a l'empresa Cuny Espluga a autovestir-se per no consumir aigua del poble. El govern taxativament diu que tot plegat és fals perquè són aspectes que han abordat. De fet, el que més els indigna és que justament són tràmits que anteriorment van explicar a l'oposició i lamenten que llavors no diguessin res al respecte. L'alcalde creu que Junts ha traspassat una línia vermella amb aquest fulletó. S'ha acabat d'informar-vos a la Junta de Portaveus de temes delicats. No es teniu prou confiança. S'ha acabat de fer-vos partícips de les qüestions més rellevants del poble.
No ens fiem que acabeu utilitzant aquesta informació no només en contra nostra, sinó contra el poble. I encara més, el govern considera que Junts no fa una oposició constructiva, sinó tot el contrari. L'objectiu d'aquest pamflet no és omplir els dipòsits municipals amb aigua, sinó l'objectiu d'aquest pamflet és omplir les urnes de les eleccions municipals de vots de Junts. Us importen més els vots que l'aigua. Tot i la dura interpel·lació, la rèplica del principal grup de l'oposició no va arribar. Sí que va intervenir el regidor de Nova Espluga per donar suport a l'equip de govern. Més enllà d'això, el ple municipal va aprovar mobilitzar 35.000 euros del fons de contingència per pagar els camions cisterna que omplen cada dia els dipòsits. Per unanimitat, també es va acceptar la congelació de les taxes i impostos per l'any vinent, a més d'incloure una bonificació pels habitatges disseminats que queden fora del sistema de recollida de residus porta a porta. Veïns de la pedania de la Guàrdia dels Prats a Montblanc se senten desatesos per l'Ajuntament en qüestions com la neteja. És un dels motius pels quals estan estudiant convertir-se en una entitat municipal descentralitzada, tot i que és un procés llarg i difícil. El consistori està disposat a escoltar. La Guàrdia dels Prats ha iniciat els tràmits per convertir-se en una entitat municipal descentralitzada. El primer pas engegat per aquesta pedania de Montblanc ha estat crear una comissió per estudiar aquesta possibilitat i han començat també a recollir signatures per conèixer si és l'opció majoritària dels veïns de la Guàrdia. Creuen que convertir-se en una MD, un rang superior al de pedania, els donarà més independència i els permetrà decidir sobre el seu municipi. I llavors el que fem com a comissió que hem creat nova, pots demanar unes signatures que ens donin força per poder anar a l'Ajuntament i poder negociar amb ells. La comissió assegura que la pedania es troba molt desatesa per part de l'Ajuntament de Montblanc. Reclamen una millora dels carrers principals, així com una neteja i millor manteniment del municipi. Creuen que ser una AMD us donarà més poder de decisió i asseguren que tenir un alcalde pedani no és suficient. És la categoria més baixa. Després, a partir d'allí, hi ha organismes de participació, hi ha altres històries, fins que arribis a un ens inframunicipal, que és l'entitat municipal descentralitzada, que te permet tenir una mica de més de poder polític. L'Ajuntament de Montblanc assegura que oficialment encara no han rebut la petició dels veïns de la Guàrdia. Diuen que si aquesta és la seva opció, tot i que ho veuen molt complicat, els donaran suport. Per part de l'Ajuntament i per part de la regidoria, cap problema. A veure si ells decideixen intentar arribar a aquest punt, crec que serà molt difícil, perquè de fet tant per part del govern central com la Generalitat ja fa temps que la idea és reagrupar municipis petits a altres una mica més grans. Crec que serà molt difícil que aconsegueixin el contrari de la intenció que té, no? Des del consistori, d'altra banda, diuen que ja estan treballant en millorar els carrers, però que falten subvencions per finançar-ho. I s'ha de fer el projecte, i això estem ja està en marxa, perquè ja s'està treballant amb el projecte respecte al projecte aquest, però clar, això necessita el seu temps. Actualment, unes 220 persones estan empadronades a la Guàrdia dels Prats. La comissió espera recollir signatures que donin suport a la iniciativa per començar a negociar amb l'Ajuntament de Montblanc. A finals d'any s'obrirà a Tarragona una convocatòria d'ajuts per a la rehabilitació d'edificis lligada a una aportació dels fons Next Generation de 8 milions d'euros. Els ajuts aniran dirigits a comunitats de propietaris d'edificis en mal estat de conservació. En aquest sentit, el consistori busca millorar la qualitat del parc d'habitatge amb especial incidència als barris de Ponent, Marítim, Zona Centre, Sant Pere, Sant Pau i Sant Salvador. Precisament, regidors del consistori s'han reunit amb representants d'entitats i associacions veïnals d'aquestes zones per informar i acompanyar les comunitats de propietaris que es vulguin acollir a la subvenció. Es subvencionaran obres necessàries per incidir en la seguretat dels edificis i també per millorar-ne la qualificació energètica, un dels principals objectius de la convocatòria. Creiem que hi ha moltes parts de Tarragona que tenen aquestes mancances, hi ha barris que estan molt degradats i també hi ha barris que necessiten que ajudem d'alguna manera a aquesta organització veïnal perquè els ajuts vagin no solament on la gent tingui més fàcil organitzar-se per a demanar els ajuts, sinó també tindre cura de que arribi a on més se necessita.
El PSC a Tarragona tornarà a tenir un òrgan consultiu semblant al Senat tarragoní que ja hi havia en anteriors mandats socialistes. Una nova plataforma que neix amb l'objectiu d'ajudar a elaborar la transformació social, econòmica i energètica que diuen des de la formació necessita la ciutat de cara als pròxims anys. Es tracta d'un grup de treball compost per diferents perfils tècnics dels àmbits econòmics, socials i culturals de la ciutat, majoritàriament de persones no afiliades al PSC. Amb les trobades que s'aniran duent a terme, la intenció és articular un document de necessitats i oportunitats per fer créixer la ciutat. Aquest s'unirà a la resta d'accions que estan duent a terme els socialistes de cara al seu programa electoral i la seva acció de govern si arriben a l'alcaldia l'any vinent. Els tècnics el que ens poden donar, els professionals, és aquesta visió realista, no? O com portar a la realitat aquestes idees que potser doncs, nosaltres no tenim, no? Aquesta capacitat. Deixar-te assessorar pels millors sempre té bon resultat. La Conselleria d'Igualtat i Feminismes ampliarà fins als 16 anys el programa Temps per Cures de cara a l'any que ve. Es tracta d'una iniciativa que està en marxa des de fa uns mesos, enfocat a professionalitzar les cures als infants i oferir temps lliure als pares i mares. Al Camp de Tarragona ja s'hi ha destinat 1,5 milions d'euros. Salou és un dels municipis que participa en el programa Temps per Cures, engegat fa uns mesos per la Conselleria d'Igualtat i Feminismes. Infants de 0 a 14 anys s'acullen al servei de canguratge que s'ofereix a l'espai d'infància de l'estació del Carrilet durant 3 hores 4 dies a la setmana. Temps per Cures s'ampliarà als 16 anys de cara a l'any que ve, ja que des de la Conselleria s'entén que hauria de durar fins que acaba l'educació obligatòria. L'objectiu és dotar de temps lliure a les mares i els pares posant el focus en les dones en atur de llarga durada, d'origen migrat, víctimes de violència masclista o famílies monomarentals. L'objectiu principal d'aquest servei és prestar atenció bàsica, social, cultural i d'educació en el lleure als infants i a la vegada facilitar la conciliació de les famílies amb la seva vida personal, laboral i familiar. La funció del programa és doble, ja que també genera llocs de treball en l'àmbit de les cures i dona temps a les mares beneficiàries per buscar feina. D'aquesta manera es vol posar remei a la precarietat laboral afegida que pateixen les dones i les dificultats que tenen per compaginar la seva vida laboral amb la família. D'altra banda, la Conselleria també preveu expedir certificats que professionalitzin les cures per donar oportunitats de feina a dones que vulguin treballar dins del programa. Esperem que això generi llocs de treball de qualitat, no? Del fet que hi hagi aquest servei fix als municipis i consells comarcals que permetin la contractació de diferents perfils professionals i a la vegada també estem treballant en paral·lel també per l'acreditació de totes aquelles persones que dedicaven el temps han prestat serveis de cures que fins ara tampoc no estan reconeguts. La Conselleria d'Igualtat i Feminismes ha invertit 1,5 milions d'euros en el desplegament del programa Temps per Cures al Camp de Tarragona. Tarragona acollirà per primera vegada el 26 de novembre la 8a edició de la cursa de les ciutats contra el càncer de pàncreas. L'esdeveniment, promogut per l'Associació de Càncer de Pàncreas i l'Associació Espanyola de Pancreatologia, tindrà lloc al Passeig de l'Escullera i constarà de dues modalitats, una cursa i una caminada, totes dues de 5 quilòmetres. Les inscripcions ja estan obertes per un preu d'uns euros i també es podrà participar amb una donació mitjançant el dorsal zero. Es tracta d'una cursa solidària que celebrem cada any a diferents ciutats d'Espanya. Està incentivada per l'Associació Càncer de Pàncreas a Campan i l'objectiu que té és recaudar fons que van destinats íntegrament a la recerca contra per la busca de nous tractaments per a aquesta malaltia. Tarragona tindrà representació als Hollywood Music and Media Awards. Es tracta de la cantant Maria Mos, que ha estat nominada per aquests premis que distingeixen la millor música original en totes les formes dels mitjans visuals. La gala se celebrarà la setmana que ve a Los Angeles.
La cançó Sei de la cantant tarragonina Maria Mos optarà a endur-se el guardó per gravacions originals del gènere musical dels Hollywood Music in Media Awards. Es tracta d'un tema que encara no ha vist la llum pública, tot i formar part del seu primer EP que va llançar el maig passat. Em fa moltíssima il·lusió que m'hagin nominat en aquests premis. La veritat és que tot el que faig ho faig amb molt d'amor, amb molta passió, i per mi el més important és poder arribar a la gent, no?, amb la meva música. Sei competirà amb altres cançons d'artistes de nivell, com Carlos Santana o Khaled. L'estil de Mos barreja elements de la música llatina i espanyola amb un missatge clar a favor de l'apoderament femení. Em fa especialment il·lusió que hagi sigut justament aquesta cançó, perquè aquesta cançó ha sigut la meva preferida des de fa temps, des que la vaig composar. I justament és una cançó que té molta energia, que et fa ballar. És una cançó que mescla elements aràbics, espanyols, electrònics, amb pop. Tot i que Mos segueix treballant a l'estudi per preparar el seu pròxim treball, tot apunta que la cantant actuarà a Tarragona de cara al desembre en el marc d'un programa d'activitats que prepara l'Associació de Comerciants Viater. La gala d'entrega dels premis serà dimecres que ve a Los Angeles. El cotxe arrenca. Figa Flaves, el grup ballenc que va protagonitzar la banda sonora de les últimes desenals, s'ha emportat el Sona Nou. El concurs, impulsat entre d'altres pel Departament de Cultura de la Generalitat, és un dels més importants destinat a la música emergent a Catalunya. Amb aquest premi, el duo format per Pep Velasco i Xavier Cartanyà, que ofereix música de fusió i reggaeton, podran registrar un EP, gravar un videoclip, signar un contracte discogràfic i girar a festivals com la FIM de Vilaseca. L'Esbart Santa Tecla celebra els 50 anys enguany i el plat fort d'aquest aniversari serà aquest dissabte amb l'estrena de Testimoni Calidoscopi en dansa al Teatre Tarragona. És el primer espectacle de nova creació que fa l'entitat des del 2009 i els seus dansaires fa anys que el preparen. L'escenari del Teatre Tarragona es posa a punt per a l'estrena més important de la història de l'Esbart Santa Tecla. Testimoni Calidoscopi en dansa és el colofó del 50 aniversari de l'entitat, però és també el retrobament de l'Esbart amb els espectacles de nova creació. Feia 13 anys que això no passava i, tot i seguir molt presents a la vida cultural de Tarragona, els dansaires enyoraven l'adrenalina i els nervis d'una estrena com aquesta. L'Esbart ha fet 50 anys, el 2021, volíem començar el 2020 amb l'estrena de l'espectacle, però el 2020 llavors ens va arribar la pandèmia i també ens ho va desmuntar. Testimoni constarà de 7 blocs que repassaran la trajectòria de l'Esbart a través d'una vintena de dansaires que expressaran la tradició i la modernitat amb els balls que han creat diversos coreògrafs. L'estrena és un moment molt especial per al Jaume Guasch, que recull el testimoni del seu pare, alma mater de l'Esbart Santa Tecla. Fa 10 anys que el Jaume Guasch va morir. Per tant, fer aquesta estrena, tornar a posar l'Esbart Santa Tecla en un teatre, en un espectacle nou, totalment de nova creació, és una responsabilitat. Hi ha molta il·lusió i la gent realment s'ha volcat a dur-lo a terme i a treballar-lo des de fa molts anys. La intenció de l'Esbart és fer gira amb testimoni per tot el territori. D'altra banda, l'entitat preveu recuperar el ritme previ al 2009 i poder pujar a l'escenari per estrenar un espectacle cada 2 o 3 anys. Ai. Pilar històrica Altafulla en una de les imatges icòniques de la Festa Major de Sant Martí d'aquest municipi. Els castellers d'Altafulla han completat el ritual de pujar el pilar caminant per les escales que separen la plaça del Pou i la plaça de l'Església. Ho han fet amb èxit i sense entrebancs, amb una alineació excepcional que per primer cop portava una dona a la posició de segon. També el fet de que sigui la primera dona per mi és molt important per la colla. Vull dir, és un fet de que reivindicatiu de que les dones també podem anar amb aquests pisos i també som capaces de fer això. Doncs la pujada del pilar per les escales ha estat l'aperitiu previ a l'esclat de la cultura tradicional Altafulla. Després de l'ofici, la imatge de Sant Martí de Tours ha sortit en processó pels carrers de la Vila Closa. L'han acompanyat els elements festius del municipi. La comitiva l'han encapçalat els diables, seguits dels gegants i nans i dels bastoners d'Altafulla, que han actuat al llarg del recorregut. També els castellers d'Altafulla i les autoritats
civils i eclesiàstiques han acompanyat la imatge del patró del municipi pels carrers del nucli històric en l'acte central de la festa. Aquest cap de setmana poden anar a la Festa Major d'Altafulla o també al cinema, moment com cada divendres, de repassar les estrenes més destacades. ¿Tú por qué no firmaste? Dímelo con el corazón en la mano, ¿por qué no firmaste? ¿Por qué esta es mi casa? El realitzador Rodrigo Sorogoyen dirigeix Asbestas. Els protagonistes són l'Antoine i l'Olga, una parella francesa que ja fa temps que viu a un poblet de l'interior de Galícia. Porten una vida tranquil·la, però la seva relació amb la gent de la zona no és idíl·lica. Un conflicte amb els seus veïns farà que la tensió creixi al poble fins a arribar a un punt de no retorn. ¿Verdad que me estaban? Loquita, despierta. Loquita. ¿Sí? Sí, ya voy. ¿No queréis comer antes de iros? No, déjalo. ¿Y tú, de vuelta a las 10? Sí, sí. Tori i Loquita són un nen i una noia adolescent que viuen a Bèlgica. Tots dos van arribar sols de l'Àfrica i els uneix una forta amistat. Aquesta relació els ajudarà a fer front les difícils condicions al seu exili. ¿Cómo voy a llamar ahora a mi hermano? Cállate, cierra la puerta. Cada vez que digas quiero, te llevas una. Solo aquellos que más han sufrido pueden ser grandes líderes. La mort del rei T'Challa provoca un terratrèmol a Black Panther, Wakanda Forever. La reina Ramonda i els altres membres de la cort lluiten per protegir la nació de la ingerència de les potències mundials. Els ciutadans de Wakanda s'esforcen per adaptar-se a una nova etapa i, mentrestant, els herois han d'actuar units per forçar un nou destí per al regne. Demuéstrales quiénes somos. Amb les estrenes, doncs, arribem un divendres més al moment de la pausa. Agafem aire i temps pels esports en una setmana en què tenim directe des del Joan Avellari, en què l'equip de bàsquet de Salou ja gaudeix del seu principal pavelló, Sergi. Sí, aquest dissabte demà mateix, poc després de les 6 de la tarda, a Valls-Barçaver, ningú ha guanyat el filial blaugrana i no tenim Lliga Le Plata amb un Salou feliç per això, perquè ha tornat a casa, que no és poc. Doncs molt bàsquet aquest cap de setmana, com els dèiem, eh? Segona part del Notícies 12 amb el Sergi Amat i després l'entrevista amb la Laura Casas. Primer vas tu, Sergi. Gràcies, Roser. Doncs això, marxem primer cap al Joana Ballar, no, en aquest cas cap al pavelló Salou Centre. Aquí el tenim, eh? Per què? Perquè han tornat a casa, han tornat al pavelló del Milà, després de mes i mig, arran d'aquelles greus pluges de la Diada de Santa Tecla. Ja poden exercitar-se i ho fan poc abans d'un cap de setmana sense competició. La Lliga Le Plata tornarà el 20 de novembre, ara que Jesús Muñiz gairebé compta ja amb la totalitat de la plantilla per fi. I ara sí, cap avall, hi direu, perquè es veu el serrallo, perquè el Barça B ja va jugar contra el CBT, a qui també va guanyar. Ningú s'ha desfet de l'equip dirigit per l'històric Roger Grimau. Ho intentarà aquí mateix el Valls. Aquest dissabte, narració de Quim Pons, Jesús Sarmiento, en directe a la televisió pública del Camp de Tarragona de bàsquet i moltes coses més abans de l'entrevista amb el president del Port de Tarragona, aquí, a Notícies 12. Fins ara. I així comença una nova edició de la fabulosa Lliga Genuïn. La primera jornada, la primera etapa, sempre arrenca el nou estadi amb la cerimònia inaugural, la desfilada dels més de 40 equips ja participants i amb els partits a Salou, el complex esportiu Salou Futbol, tant dissabte com diumenge, amb entrada absolutament gratuïta. Això és el centre de convencions de Port Aventura, on un per un els convocats del Gimnàstic de Tarragona van ser presentats oficialment, també la resta de jugadors i jugadores que formen part d'aquest projecte. Mauricio Pochettino va ser l'estrella convidada
exentrenador de Chelsea, de PSG, exfutbolista d'equips com l'Espanyol. Al seu dia ell també va apadrinar una nova edició d'aquest projecte que va arrencar l'any 2017. Són algunes de les imatges, de les emocionants imatges d'aquest projecte que de la mà del Nàstic i de BASF avança des de fa mitja dècada i que ha convençut per fi també clubs com el Real Madrid, també l'Andorra, que són els dos debutants d'aquesta campanya. Córdoba Nàstic aquest dissabte a les 12, Nàstic Elx a les 5 de la tarda de dissabte i per diumenge a les 11, Nàstic Fundació Màlaga. Felicitats a tots i a totes. I ho explicarem dilluns aquí als Esports del Notícies 12, és la foto de família, el voluntariat Grana BASF. Desenes i desenes i desenes de persones, fins a 300 persones que fan possible tot plegat. El suport als nois i noies jugadors del millor equip de la història del Nàstic, per recordar allò que sempre diem, i és que és així, que l'esport és inclusió, que l'esport, també el futbol, és absolutament de tots. Va, comencem la resta de prèvies del cap de setmana, arrencant des del bàsquet. No tenim Lliga Le Plata, és a dir, que descansa aquest cap de setmana un Salou que el dia 20, d'aquí una setmaneta i un dia, tancarà l'estaix de partits fora de casa, el tour, podríem dir, si fos un grup musical. Cartagena-Salou, el dia 27 ja debutarem a casa, per fi, ara que tenim parquet. Lliga EVA, sí que hi ha competició. Aquest dissabte, 6:15, CESA-CBT, secció esportiva Santa Eulàlia, i Valls-Barça B, 10 minuts més enllà de les 6 de la tarda i en directe a TAC12. Als vols de les 6 ja hi connectarem amb Quim Pons i Jesús Sarmiento. A la Copa Catalunya Femenina, Safa Claró, TGN Bàsquet, també aquest dissabte a les 6. Una ullada a la classificació de la Plata, que no s'ha mogut ni es mourà les pròximes 48 hores amb el Salou, que després de guanyar el pavelló de l'Alginet surt de l'última plaça i es col·loca amb aquest balanç de 2-4 abans d'afrontar molts i molts partits a casa. La recta final del curs, la segona volta, jugarà molt més a casa que no pas a domicili. Classificació de la Lliga EVA, amb el CBT en la setena posició i el Valls 8è. Ara bé, exactament igual. 3 victòries i 3 derrotes per cadascun. Atenció, Barça B, segon sense derrotes, igual que el Sant Feliuenc, i que passarà pel Joan Avallar aquest mateix dissabte. Copa Catalunya, el TGN Bàsquet, també 7è i amb el mateix balanç. 3-3 pel conjunt de Mar Rovirosa, molt maltret per les lesions, importants lesions que després tornarem a repassar aquí als Esports del Notícies 12. Va, cares noves de la setmana. Ho dèiem fa cosa de dia i mig, ja el tenim aquí, Roni Gombe, aquest pivot internacional per Kènia, va ser clau en la classificació per l'Afrobàsquet del 2021 de Kènia, històric passi de la seva selecció, i ara ja el tenim al Club Bàsquet Salou, després de 2 mesos d'espera, llargs tràmits burocràtics, el van veure exercitar-se sense pilota a Ponent. Aquest és el primer cop que trepitja el flamant paviment del pavelló Salou Centre, és a dir, el del Milà. Té 30 anys, va jugar fa alguna temporada enrere a Lliga EVA amb un equip de Palència i destaca sobretot per la seva capacitat rebotejadora. Aquí el veiem molt insistent, Jesús Muñiz, molt atent amb ell. El van veure somriure i ja xerrant amb els seus nous companys. Feia traductor, per cert, CJ Barzil, que fins fa poc ell era qui necessitava traducció. Doncs bé, a poc també, aclimatant-se Roni ara aquí al Salou, per fi. Quasi, quasi el tenim al complet. Aquí veiem, Jesús Muñiz, aquest cop al pit del pivot africà acabat d'arribar a la capital de la Costa Daurada. I per fi podem dir que tot el que vingui ara serà una mica menys difícil del que hem superat, perquè l'arribada d'aquesta fusta, d'aquest parquet al pavelló Salou Centre, ha permès que la rutina esportiva de Salou torni, per fi, ja no cal ser nòmades de pavelló en pavelló i fins i tot de municipi en municipi. Ho explicàvem en Notícies 12 ahir mateix amb el Salou Futbol Sala, el sènior de tercera divisió, també amb el Salou de Bàsquet, que va estrenar aquesta passada nit el nou paviment del pavelló del Milà. Alegria és poc. Han hagut de batallar contra la multitud de lesions i contra el fet d'entrenar a vegades al Cap Salou, a vegades a Ponent, a vegades a diverses pistes de Tarragona i de jugar sempre fora de casa. Enhorabona, Club Bàsquet Salou, i enhorabona, Salou, per la feina feta en tan sols mes i mig han aconseguit aquesta fusta. Es fa estrany veure a la casa perquè va marxar d'ella obligat durant un mes i mig i fins que les obres de substitució del paviment van enllestir-se. El Salou ja trepitja el parquet del Milà i ho fa amb energies renovades pel triomf de la setmana anterior al Ginet i amb el respir que ofereix l'aturada de l'Alep Plata fins al 20 de novembre, quan visita la Cartagena.
Serà el setè i darrer desplaçament consecutiu abans de debutar com a local el dia 27. Va ser un procés lent, veloç, per la implicació de l'Ajuntament a l'hora de fer possible les obres, però etern per a una plantilla que sobreviu amb pentes i rodolons de pavelló a pavelló fins aquest dijous. Sí que realment que s'han fet les coses ràpid. Al final, amb 50 dies tornar aquí és una passada, però s'ha fet molt llarg. Al final són moltes hores, són molts pavellons, és començar molts entrenos a les 10 de la nit, i al final, per sort, tornem a casa i intentarem recuperar la normalitat el més possible. Els instants inicials de l'entrenament van ser molt intensos. Aquí gairebé sempre ho són, però aquest cop el mateix entrenador, Jesús Muñiz, reflectia en cada moviment que recuperar el pavelló Salou Centre és motiu gairebé per a l'eufòria. La classificació podria ser millor, però el balanç de dues victòries de sis possibles permet que el Salou afronti en condicions d'ascens un futur en què jugarà molt més a casa que no pas fora d'ella. I el factor pista pot ser la diferència entre salvar-se o no. Al final de cada temporada sempre tens un moment de baixón, i ho dèiem amb Jesús. Ja no podem, el baixón nosaltres ja l'hem tingut. Ara qualsevol moment dolent que puguem tenir a la temporada segur que ni s'acosta el que hem passat fins ara. Llavors ara ja és agafar l'embranzida per començar a pujar i seguir a la millora. Justines i Barnsdale no van exercitar-se amb la resta de companys a l'espera de reincorporar-se la setmana vinent, quan es preveu que Iker Montero, inèdit encara, pugui disposar de l'alta competitiva i sumar els seus primers minuts a pista. I és que encara no ha pogut entrenar Jesús Muñiz absolutament amb tothom. A veure si ho aconseguim ben aviat amb aquesta tornada d'Iker Montero. Justina sembla que podria tornar a exercitar-se dimecres, pendents també de Sigeir, que ha començat la campanya amb moltes molèsties gairebé constants. Dia 20, setmana vinent, Cartagena-Salou. El cap de setmana del 27, a casa contra el Sant Antoni de les Illes Balears. Sí que tenim Lliga EVA, el Club Bàsquet Tarragona, que visita la pista del Secció Esportiva Santa Eulàlia. Bon triomf del CBT la setmana passada a casa. Cal buscar la que seria la segona ratxa positiva d'aquesta campanya dels d'Humbert i Álvarez, que ho diu ben clar. Ni aquesta setmana ni la vinent no podem fallar. És hora d'encadenar victòries per acostar-nos una miqueta, almenys, a aquesta part alta classificatòria, que continua 3 victòries per damunt del CBT. CC-CBT i CBT-Roser, els dos pròxims compromisos de l'equip tarragoní a la Lliga EVA. Mentre que els blaus són setens amb un balanç de 3-3, Secció Esportiva Santa Eulàlia i Roser se situen un triomf per sota. Si fem cas de la història recent i del potencial mitjà de la resta de plantilles del grup, tots dos rivals sovintejaran la zona mitjana baixa de la categoria, l'altitud de la qual vol allunyar-se ben aviat al Club Bàsquet Tarragona. Sense menystenir els oponents, considera el cos tècnic que és hora d'aplicar una regularitat que els situï en el furgó posterior als líders invictes després de 6 jornades, Sant Feliuenc i Barça B. Un CBT que va desfer-se còmodament la darrera jornada del Navàs. Ara ens ve un calendari que tu l'has d'intentar fer bo. Són equips necessitats ja, comença a haver-hi una mica de necessitat, però equips que estan a la part baixa de la classificació, i que tu, si vols estar a la part alta, entre els 4 o 5 primers equips, per veure què pot passar, has de guanyar sí o sí amb aquestes pistes i contra aquests equips. Així que no pots permetre més errors. El CC ha dit adeu a 3 referents del curs passat, com Adrià Codinacs, Víctor Castellón i el ballenc Josep Soler. Però va sorprendre la setmana anterior a la sempre complicada pista de l'Igualada. És un conjunt que no té pocs punts i que a la vegada ho posa ben difícil en defensa. La campanya anterior va fregar el triomf al Serrallo i també al seu pavelló, indret on es jugarà el duel d'aquest cap de setmana. Segurament l'any passat tenia un parell de jugadors que destacaven molt a la Lliga i va fer una temporada molt bona, però s'està refent i jo el que estic convençut és que la victòria a Igualada li donarà molta energia. Ells van ser capaços de guanyar un partit, després de tenir resultats negatius, refer-se guanyant a Igualada, que és una pista sempre molt complicada, a nosaltres ens va costar moltíssim guanyar allà. Usman continua fora per problemes burocràtics i, si no hi ha sorpreses, serà l'única absència dels blaus aquest dissabte a 5:45 de la tarda i a domicili. Un quart d'hora després, als vols de les 6 de la tarda, una miqueta més enllà, en directe a la tele, Atac 12, Valls-Barça B. Com es guanya aquest rival? L'equip dirigit per l'exjugador Roger Grimau. Doncs és el que vol esbrinar el Valls d'aquí a poques hores. Hi ha un Joan Avellar que encara no ha vist guanyar els seus. Aquesta campanya, les 3 victòries del Valls, s'han produït a domicili. Les 3 derrotes a la capital de l'Alt Camp. Seguim molt pendents a la infermeria de Marcus Vinícius. També, en aquest cas, de Jordi Barberà. No estan descartats, sí que ho està, el que ja ha sigut absent les últimes jornades,
el base Jordi Llagostera. Va, Valls, a convertir-te en el primer equip que guanya el totpoderós Barça B, que no juga a l'Ale Plata perquè no volen, perquè tenien plaça. Michael Caicedo signa 23 punts de mitjana. Rafa Villar arriba fins a les 7 assistències i mitja per partit i Gael Bonilla no marxa de pista sense aconseguir com a mínim un tap. Són tres dels diversos exemples de la potencialitat d'un Barça B que anota més de 80 punts cada cap de setmana i que ha guanyat els 6 compromisos que ha jugat, un d'ells al Serrallo i davant el CBT. El principal nom propi és el de Caicedo, però l'arsenal d'opcions del tècnic Roger Grimau és gairebé inacabable. Ho sap perfectament el Club Bàsquet Valls. Parlar d'un punt feble és complicat, no pots dir la joventut, però això per ells també és un avantatge. O sigui, són jugadors que estan acostumats a competir des de molt aviat, que en la temporada competeixen contínuament, els resultats ho diuen tot. Però jo penso que sí, tenim arguments per poder posar complicacions al Barça. Les tres victòries del Vall s'han produït fora de casa i les tres derrotes a un Joan Avellar que espera veure guanyar el seu equip per primer cop aquesta temporada. La posada en escena contra el Martinenc de la jornada anterior amb triomf final va ser espectacular perquè els de l'Alt Camp van assolir percentatges d'encert pràcticament inèdits. Hi ha els dos o tres jugadors que els donen el salt més que de qualitat, el salt a ser a l'equip top, no? de que diríem inguanyable o quasi inguanyable, igual que l'any passat, ja es va veure. Però sí que és veritat que vinguin o no vinguin els altres 8 jugadors nou que estan al Barça, i si estan és per alguna cosa, llavors són molt bons jugadors. Jugar com en alguns camps, pocs d'Eva, que hi ha 25 persones, que aquí hi ha més jugadors que han jugat campionats d'Espanya, que han jugat europeus, que els agrada aquesta pressió, per tant serà un partit molt xulo, segur. El Valls-Barça B l'explicarem en directe a TAC12 i a través de l'enjoc de la xarxa de comunicació local. Quim Pons i Jesús Sarmiento narraran el duel en companyia del ballenc i jugador de la mateixa Eva, Josep Soler. Tot plegat aquest dissabte des de les 6 de la tarda. Aproximadament, perquè l'horari a partit sempre es mou un palet per petició de la xarxa de comunicació local, 5 minuts abans d'un quart de 7 de la tarda. El TGN Bàsquet, que es desplaça a la pista d'un Safa Claró que no ha guanyat encara a Copa Catalunya després de 6 jornades, 6 derrotes per les barcelonines, 3 triomfs per l'equip Lila, que atenció, mira cap a la infermeria, i és que Elena Cortiella, Laia López, i Paula Ibáñez són baixa de llarga durada. Cortiella pateix una greu lesió de creuats, López supera de l'espatlla d'aquí a uns dies i no jugaran 3 o 4 mesos, Ibáñez, mentrestant, tornarà després de Reis. Amb 7 jugadores només en fitxa de la primera plantilla, buscarà el quart triomf al TGN Bàsquet i també la que seria la segona ratxa de victòries de tota aquesta temporada. Setenes de 14 participants, recordem que no baixa ningú, que les dues millors ascendiran al bàsquet estatal, a la LFA2, i que la resta es repartirà entre la futura Superliga Catalana i l'actual Copa Catalunya. Dissabte a les 6, Safa Claró, TGN Bàsquet, esperant que arribi el Nadal, a veure si podem recuperar efectius i sobretot també incorporar l'estrangera que té pràcticament lligada al TGN Bàsquet, una jugadora exterior. L'objectiu primer és competir, millorar i als entrenos mostrar el camí que volem a l'equip, modificar les coses que considerem, i dos, sumar tot el que puguem a casa i si resquem una fora, genial. Ho tenim totes molt clar, el club, les jugadores, jo, hem de ser un equip de segona fase, hem de ser un equip de segona volta on tinguem tothom al 100% i allà veurem el potencial de l'equip, que crec que per plantilla i per potencial serà un equip destacat. És cap de setmana de Copa del Rei pel Nàstic. Aquest dissabte, Racing Rioja, equip d'inferior categoria, Gimnàstic de Tarragona. És a dir, que no tenim primera federació. La classificació seguirà així 7 dies més, amb el Nàstic 7è amb 16 punts, un per sota de la zona d'accés al play-off per pujar a segona, i amb 16 punts també, 3 per damunt de les places de descens, marcades per Sabadell, tot seguint la Nucía, Bilbao, Atlètic Calahorra i Real Unión. Sí que tenim agenda futbolística. Primera catalana amb aquests partits. Escó Europa B, Cambrils Unió, Sarrià, Sant Feliu, en Can Vidalet, tots ells dissabte, i per diumenge, Martorell, Prat B, Molins, Vilanova, Alcallà, Sant Boià, Valls, Sant Just i Redis, Viladecans. Ara mateix pujaria a tercera federació el Can Vidalet, amb 13 punts, els mateixos que Sant Boià, Sant Feliuenc i Valls. Del segon al cinquè, també el Martorell, jugaria en la futura Superliga Catalana. Igual que en bàsquet, es crea també una Superliga Catalana en futbol entre la tercera federació i aquesta primera catalana. I del Valls volem parlar. És el millor Valls des del 2018. Bé, el 2018 va signar un inici exactament calcat el d'ara, el de la Unió Esportiva Valls de Manel Cazorla, que rep a casa un Sant Just que no ha perdut encara,
però que pràcticament ho ha empatat tot. Veurem qui s'imposa. Si sumem de 3 en 3, tindríem fins i tot l'opció d'acabar la jornada com a líders i en zona d'ascens a Tercera Federació. Si la Unió Esportiva Valls guanya el Sant Just, signarà la cinquena victòria en 7 jornades de Primera Catalana, tram competitiu on tan sols haurà perdut una vegada. Els vallencs ja van sent també a domicili i on van estrenar-se la setmana anterior contra el filial de l'Europa. Així, els 13 punts són els mateixos que van aconseguir el curs 2018-2019 i quan militaven una divisió per sota. L'any de l'ascens a Tercera Divisió, l'equip, entrenat per Joan Antoni Pallarès, signava 9 punts menys que l'actual. L'últim ball superior, el d'ara, data del 2016 amb 15 punts i cap ensopegada. Manel Cazorla es mostra satisfet perquè situa ja el projecte en zona d'ascens a la futura Superliga Catalana i igualat amb la única plaça que permetria pujar a Tercera Federació. Al final la categoria et demana això, és a demanda, eh? Perquè al final la categoria té diverses cares d'equips, equips filials, equips que venen de Tercera Divisió, equips que porten molts anys a Primera Catalana, equips amb molta experiència, equips joves, i clar, això has de fer un màster cada setmana. Dos gols de mitjanes al registre ofensiu de la Unió Esportiva Valls, que ha augmentat la solvència en defensa i que prepara el duel contra un Sant Just que encara no han sopegat, empatant 5 de les 6 jornades. Els de l'Alt Camp, per la seva banda, continuen invictes al Vilar. Un molt bon entrenador, tenen molt bons jugadors, tenen un dels millors jugadors de la categoria, el Jan González, que és que cada any pues, a les seves esquenes pues, te fa 15, 16, 17, 12, 13, 14 gols, i això fa que sigui un equip molt, molt perillós. Encara no coneixen la derrota, això vol dir que és un equip molt compacte. El Valls Sant Just es jugarà aquest diumenge a 4:45 de la tarda sense el lesionat Sergio Giralte ni Aniceto, que és baixa definitiva per la manca de minuts. Mentrestant, Miró i Fabra són dubte. Futbol sala, diumenge a les 7 de la tarda, Vilatorrada, Salou. I a la Superliga 2 de vòlei, demà mateix a les 8 del vespre, Sant Pere i Sant Pau, Saragossa. L'endemà, a 2:45, Mediterrani de Castelló, Sèvol, Torredembarra. El Salou és segona, tercera del futsal, amb 13 puntets, 2 per sota de la zona d'ascens a la segona B. Atenció al rival, el Vilatorrada, que és el quart, un punt per sota, va perdre la setmana passada. I en vòlei, el Sant Pere i Sant Pau no té marge per l'error, perquè Illa, Grau i Sant Roque de ben segur es deixaran molt pocs punts on no toqui. És a dir, més enllà dels duels directes, és difícil que fallin massa d'aquí a final de curs. El Sèvol, tercer per sota, amb 4 punts. Un Salou Futbol Sala, ho dèiem abans, que ja entrena també al pavelló Salou Centre, encara toca jugar fora de casa un altre cop. Ja vam ser locals la setmana anterior, però a la pista de Ponent, on van vèncer un líder que fins ara no havia perdut cap partit ni tan sols s'havia deixat cap punt pel camí, les Corts. Doncs això, contra un altre dels grans favorits, ho diu Manel Hidalgo, el Vilatorrada, a seguir sumant de 3 en 3, no se li ha donat gens malament al Salou Futbol Sala això de jugar gairebé sempre fora de casa. Pot semblar el millor moment per jugar davant el Vilatorrada, que si no fos perquè va perdre la jornada anterior a Molins, avui seria líder empatat a punts amb un Les Corts invicte fins que va visitar el pavelló de Ponent diumenge passat. El triomf del Salou Futbol Sala contra un equip que no s'havia deixat encara cap punt pel camí és la millor carta de presentació de cara al següent compromís, en què, si les inèrcies existeixen, els de Manel Hidalgo avançaran ja mig pas cap a l'èxit. El calendari ve com ve i com sempre dic, aquesta Tercera Divisió qualsevol equip pot guanyar si no estàs al 100%, per tant no hi ha partit fàcil, tots són molt difícils, tots els rivals costen, si no és per un motiu és per un altre, així que no li dono molta importància a aquest fet. Abans de la setena jornada de la Tercera Divisió, els salouencs han completat dues sessions d'entrenament sobre el nou parquet del Milà i afronten així el sisè desplaçament del curs. Locals i visitants només han caigut una vegada aquesta campanya. El Vilatorrada disposa del segon millor atac, però rep el triple de gols que el Salou. En qualsevol cas, es tracta d'un dels aspirants a l'única plaça d'ascens a la segona B. Sí, segur que sí. Té 6 jugadors molt bons, molt bons tècnicament, i inclús et diria que són alguns de segona B més que de tercera, i segur que sí que estarà a dalt. Jo crec que aquest any a dalt estarem 4 o 5 equips, per sort. No serà tan avorrit que només sigui un o dos equips.
i jo crec que això també farà que tots ens ho passem millor. Diumenge a les 7 de la tarda, Emilio i Dani seran les úniques dues absències al Salou Futbol Sala. I el Voli Sant Pere i Sant Pau està obligat a guanyar els dos partits vinents a Superlliga 2, Saragossa i Roquetes, respectivament, sobre el paper molt i molt inferiors. La part alta, ho dèiem abans, no perdonarà ni Llagrau líder, ni el segon, el Sant Roque, el Sant Pere i Sant Pau ve de deixar escapar un punt a Xàtiva, on va remuntar per vèncer 2-3. També havia guanyat fa 15 dies a casa el Balàfia de Lleida per 3-2, és a dir, que en dues jornades s'ha deixat dos puntets, que són els mateixos que els separen de la zona d'accés al possible play-off d'ascens a Superliga 1, dos punts de diferència. El Saragossa, per cert, 2-16 a favor, fins ara en Lliga, cap victòria, ni tan sols ha rescat un puntet, acaben de tornar a Superliga 2. Fa una dècada van acomiadar-se de la Superliga 2, l'antic Multifàbregas Caja de Saragossa, va ser rival al seu dia, el Sant Pere i Sant Pau, a l'elit d'aquesta especialitat. Ara ha vingut a menys, en principi ha de ser un 3-0 clar. Veurem, esperem, això s'ha de guanyar la pista. Demà mateix, a les 8 del vespre. Un partido donde se tiene que ganar como sea, sin perder puntos, porque es un equipo, aunque está abajo, tiene calidad. Todos los equipos son fuertes en la liga, no hay que relajarse contra nadie y hay que respetar a todos. Así que es un partido para demostrar que podemos jugar un partido completo. Calendari imminent factible, calendari imminent temible del Cèbol Torredembarra aquest cap de setmana. Mediterrani a Castelló, sempre incòmode pista, tot seguit els dos líders, ho dèiem, el Sant Roque i l'Illa Grau. El segon i el primer, respectivament, no és el millor moment perquè desperti l'equip d'Iñaki Bescós, que ho intentarà, però... Ara que el Cèbol travessa el moment més delicat de la temporada, després d'encadenar dues derrotes, l'horitzó no ajuda pas perquè l'obligarà a oferir la seva millor versió per tenir alguna opció de victòria. Tercer per sota, amb 4 punts de 15 possibles, jugar a Castelló contra el Mediterrani sempre és complex perquè es tracta d'un antic aspirant a l'ascens i que té capacitat per sorprendre gairebé contra tothom. No serà un viatge fàcil i encara menys ho seran els partits successius davant el Sant Roque i l'Illa Grau, segon i líder sense derrotes, respectivament. Sí, aprendre i segurament treure'ns una mica de pressió i ja està, i disfrutar d'aquests partits, que al final són partits molt complicats, rivals molt difícils. Tinc clar que és un equip en construcció, i la prova és que cada setmana hi ha nous jugadors que aporten coses importants, no? Que hi ha potencial, que hi ha gent que pot aportar i que setmana a setmana ho anem veient, no? Jo em porta a pensar que no, res, que és qüestió de seguir treballant i de confiar en que les coses sortiran. La taula és excessivament injusta amb els del Baix Gaià perquè en duels com el passat, on van perdre 0-3 davant el València, no hauria sigut esbojarrat, rascar almenys un punt. Mentre que el tècnic afirma que la plantilla està sumant experiència útil per al futur, les presses per la dura agenda de compromisos no ofereixen cap mena de treva. El Mediterrani és novè, dos punts per damunt. És un equip que és capaç del millor i del pitjor, no? que ja ho ha demostrat aquesta lliga, en lligues passades. És un equip que té això, un jugador molt punter, molt, no? El Dani Mata, molta experiència, i que quan ell funciona l'equip l'acompanya, però quan ell no funciona una mica és el termòmetre de l'equip i també l'equip se'n ve una mica avall. No? Llavors, és un partit d'aquells on nosaltres hem de ser constants. Una jornada que arrencarà aquest diumenge a 2:15 del migdia i amb la important absència de Carlos Mora, referent ofensiu del Cèbol Torredembarra. Demà dissabte, en directe a la tele, als vols de les 6 de la tarda, Valls-Barça B, Lliga EVA, aquí a la televisió pública del Camp de Tarragona. La resta dels esports, TAC12.EBAIXA, TAC12.EBAIXA i el nostre compte de Twitter, EsportsTAC12. La resta de l'actualitat, més enllà de l'esportiva, també dilluns aquí al Notícies 12. No marxeu perquè continuem amb l'entrevista al flamant president del Port de Tarragona, en Saúl Garreta. Fins ara. Saúl Garreta és des de fa uns dies nou president del Port de Tarragona en substitució de Josep Maria Crucet. Ja ho vam explicar llavors, és clar, el canvi s'ha precipitat per la sortida de Junts del govern català. Garreta és tarragoní, és arquitecte i en la seva presentació ens va deixar clar que una de les seves fixacions serà buscar consensos territorials, que bona falta ens fan tot sovint, i també l'aposta per la sostenibilitat en els projectes a desenvolupar. I n'hi ha molts, i avui els repassarem a fons en la primera entrevista que ens concedeix. Senyor Garreta, què tal? Benvingut a TAC12.
Bon dia, moltes gràcies per convidar-me. Com està? Quin port de Tarragona s'ha trobat? Ens va demanar uns dies de marge, uns dies de respirar, pocs li hem deixat, però quin port s'ha trobat? M'he trobat un port que és com una ciutat. O sigui, jo ja era conscient de la importància que té el port, doncs una mica per la formació que tinc, per conèixer una mica del Pla General de Tarragona, del pla territorial, i el port sempre ha sigut un tema que se n'ha parlat molt. Però fins que no estàs allà i veus, parles amb els professionals, tots els temes que hi ha, tant estratègics com interns com d'operatives, doncs llavors te n'adones que realment és enorme, no? Tant en mesura com la capacitat que té d'influència i l'equipament tan estratègic que és. I això en aquests 4 dies, perquè el cinquè que porto, me n'he donat claríssimament, eh? Vull dir, superinteressant i bueno, molt il·lusionat d'aquesta nova etapa i moltes ganes d'assumir aquesta responsabilitat. S'ho esperava, això d'arribar a ser president del port? No m'ho esperava, però la roda de premsa que va ser la setmana passada, quan m'ho van preguntar, jo soc molt espontani, vull dir, parlo així una mica tal, i vaig dir, escolta, no m'ho hagués imaginat mai que haguéssim... Però escolta, però és que en seguida vaig dir que sí. I sincerament, aquests dies, doncs modèstia a part, però molts dels temes que es parlen dins de l'autoritat portuària, dins del port de Tarragona, realment són força semblants a molts altres temes que he tocat amb la meva vida professional. O sigui, una ocupació d'espai no hauria de ser molt semblant a una concessió d'una terrassa, clar, per la qual pagues, o doncs altres coses que hem tocat, o el pla, el PEU és molt semblant amb un pla director o un pla general, on hi ha una normativa i després doncs la vas desenvolupant conforme amb diferents fases. Són conceptes, bueno, alguns, la majoria, altres una mica més complexes, tot el que és tema logística, estratègies, tot aquest tema una mica més complexa, però que jo crec que ens en sortirem. El president sortint, el senyor Crosset, deia que deixava un port amb el present i el futur garantits, feia balanç en el seu moment. Creu que és així, en el sentit, hi ha incerteses per això, no?, en aquest canvi encara? Bé, jo del senyor Crosset n'he de parlar molt bé, això d'entrada, perquè bàsicament ha fet un traspàs, una transició, un relleu que m'ho ha facilitat moltíssim. Si jo, malgrat que he començat aquest dilluns, vaig estar 2 dies amb ell, que em va explicar molts temes de la casa. L'hem vist, de fet, frec a frec, aquests sí, dies. Sí, no, i bueno, doncs ahir vam coincidir també per un altre tema. I en aquest sentit, superbé. Ara, que aquest tema està garantit, jo no ho puc assegurar. Que està molt ben estructurat, molt ben enfocat, que hi ha projectes interessantíssims, segur. Garantit, i amb els canvis que hi ha avui en dia, guerres, pandèmies, que ens hagués dit que no, que ens haguessin confinat a casa fa uns anys, no ens ho haguéssim pensat mai, o que hi hagués hagut una guerra dins d'Europa. Per tant, això doncs sí, però amb tota la prudència i la certesa de que l'únic que no canvia és que tot canvia i cada vegada més ràpid, no? Llavors, doncs sí, però no, perquè ja començo a ser polític, ja sí, però no. Fem cintura amb aquests temes. Òbviament, sí, incerteses n'hi ha moltes, ara n'apuntava algunes. El preu dels subministraments, el cost energètic, també l'hem sentit ja a les primeres valoracions o primers reptes o mesures que vol impulsar. Cap a on ha de caminar el port en aquest sentit? Podem fer coses des del port per millorar això? Bueno, la part més apassionant és que podem fer moltes de coses. Això me n'he adonat de la capacitat que té el port, doncs, d'incidir o d'ajudar, doncs, amb aquest lideratge de metropolità que hem de tenir com a territori i que inclús pot ser-ne en gran mesura el catalitzador. O sigui, podem fer moltes coses, però bueno, el que hem de fer també és gestionar aquelles que no depenen de nosaltres. Tot aquest encariment que hi ha hagut de l'energia, això afecta l'economia, i no hem d'oblidar que nosaltres el que som ens dediquem a moure mercaderies d'un lloc a l'altre, però nosaltres no decidim ben bé el que va dins aquests contenidors o el que és totes les mercaderies que transportem depenen de moltes altres coses. Llavors, nosaltres el que podem fer és optimitzar sobretot els processos i anticipar-nos una mica amb aquella realitat que ja veiem que vindrà i que segurament requerirà unes adaptacions tecnològiques, una visió diferent, optimitzar processos, descarbonitzar, etc. O sigui, en el fons som, el que dèiem, Entitat Metropolitana, som un actor més que ha d'anar a favor del territori, aquells projectes de consens territorial. També mouen passatgers, creuers, en aquest sentit. Sí. Aquests dies, aquesta setmana, l'alcalde Ricomà, l'alcalde de Tarragona, deia que apostaria per donar continuïtat als projectes que s'han engegat en aquest sentit, créixer de manera sostenible. Ja té vostè una idea més clara de què hem de fer amb els creuers?
O sigui, tinc ja una opinió formada d'on estem. A mi el que m'agrada, com a tècnic que sóc, formació una mica tècnica, és doncs, primer recollir les dades, saber doncs, per situar-me en l'entitat on estic, no? Doncs, en la qüestió de responsabilitat també. Jo penso que els creuers, primer, no és una cosa que afecti sol al port, perquè té moltes més implicacions. Té moltes més implicacions en el territori. Aquests creuers com són, on van, quins compromisos hi ha, quins projectes de futur hi ha. Hi ha una taula institucional de creuers on hi participa Vilaseca, hi participa Salou, naturalment Tarragona, naturalment Reus, no? com a pols importantíssims de l'àrea metropolitana. I jo insisteixo, no és que sigui un comodí, no? Això de dir que és un projecte de territori, però és que ho és. O sigui, aquest projecte de territori s'ha de decidir entre tots. O sigui, quin valor afegit això ens aporta a la societat. Per exemple, la temporada de creuers és de 9 mesos. Jo, aquestes coses, alguna cosa sabia, però les he acabat d'anar integrant aquests dies. Bueno, 9 mesos pot ser que pot ajudar a la desestacionalització de lo que és la temporada turística. Bueno, en aquest sentit pot ser bo. No és el mateix un creuer com el de MSC, que no sé si és el de les imatges, que crec que té uns 2.500 o 2.000 passatgers. Més que s'ha confirmat aquesta... Que s'ha confirmat avui, em sembla, no? Exacte, perquè... que tornarà sí. A fer per segon any consecutiu bueno, fer escales a Tarragona. Clar, vull dir, el primer que he preguntat és, escolta, quants passatgers és això? I bueno, doncs hi ha creuers que són 10.000 passatgers. Segurament no és el mateix tipus de trànsit. Jo crec que tot això s'ha d'analitzar. Inclús altres coses que jo també em fan reflexionar molt. Si apostem per una descarbonització, dic, també ho estan fent els creuers? Doncs sí, resulta que sí. El que passa és que era un plaç del 2050. Potser és una mica massa llarg. Potser entremig haurem de buscar mesures com electrificació dels molls, com qualsevol cosa que puguem fer per ajudar que aquest procés de transició sigui el més ràpid i ens hem d'adaptar, no? Quan parlem del canvi climàtic, ja no és lluitar contra, sinó adaptar-te i gestionar-ho, perquè això està aquí, no? Llavors, dins d'aquesta adaptació i gestió, doncs són moltíssimes coses que hem de tenir en compte. Per això que quan parlem de projectes de territori i de consensos territorials, la cosa va per aquí. Són molts actors que han de dir la seva. I el que sí que puc dir, que també m'ha sorprès en aquest sentit gratament, que aquesta taula institucional de creuers, un dels temes principals és la sostenibilitat. O sigui que aquests neguits, que d'alguna manera, doncs jo fa molts anys que tinc i doncs he treballat sobre aquest tema amb certa intensitat, però que ja hi eren. O sigui, jo vinc, i vostè què ve a canviar? Dic, no vinc a canviar res, vinc a millorar coses que ja s'estaven fent, perquè m'estic adonant que jo ara parlaré de l'electrificació dels molls com a cosa, una de les coses principals que farem, parlaré de comunitats energètiques, parlaré d'altres temes, però el que faig és millorar coses que ja s'estaven portant en marxa. O sigui, una electrificació d'un moll no es fa d'un dia per l'altre. Segurament jo ara el que portaré és una col·laboració entre... Ara t'estic contestant coses que no m'has preguntat, no? Però... Bé, però van per la línia sí? de doncs, propostes o doncs mesures segueixo, que es puguin estudiar. Sí, per no trencar-te la... Per exemple, doncs, ara l'altre dia m'han dit doncs, que una empresa, perquè sabeu que el port doncs, relaciona no, entre empreses privades i l'autoritat portuària és intensa i anaven doncs, a posar moltíssimes plaques solars en un terrat. Doncs, fa dos dies, suposo que ho esteu veient en l'actualitat, que parlen que ara es poden fer comunitats energètiques amb un radi de 500 metres. 500 metres amb el gran que és el port encara quedava una mica just. Però si anem als 2 quilòmetres que ara ja es pot fer, aquest tema millora molt. Doncs un projecte que pot liderar el port en la línia del que ja estan fent és no sol l'electrificació dels molls, sinó que aquests molls es nodreixin d'energia renovable. Generar la pròpia energia. Generar la pròpia energia renovable. Tot aquest tema, insisteixo, és complex. O sigui, a mi, suposo que perquè aquest estiu vaig fer 50 anys i aquell idealisme o utopia que insisteixo, s'ha de seguir tenint sempre, però sí que aterrisses una mica a la realitat. O sigui, no es pot passar d'un combustible fòssil a l'hidrogen verd en dos anys, perquè no tens les estructures preparades, ni els processos per generar-lo. Hi ha un procés de transició. I aquest procés de transició, a mi és el que em fa pensar més, que és on a mi m'agradaria incidir molt, que aquest procés de transició sigui el més eficient possible, i inclús diria el menys traumàtic i el millor pel territori i per la ciutat. No? És on jo penso que al començament, que és quan defineixes una mica doncs, el teu mandat o les teves línies d'acció per on aniran, doncs aniran per aquí. A fer coses que ja funcionen, fer-les en tot cas més eficient, millorar-les amb tota la humilitat, si és que són capaços de fer-ho. I en aquest sentit, també dic que ha sigut una grata sorpresa, que ja m'ho havien dit, però ho he pogut constatar aquests dies, el gran equip enorme que hi ha
que en el port, eh? les seves dificultats, de molts temes també, però guanyar una qualitat humana excepcional, i bueno, jo vinc una empresa de 6 persones, imagina't, no? De 6 persones, però realment la capacitat professionalitat que hi ha, començant per al director del port, que és un senyor doncs, que el primer dia m'ha explicat doncs, cada petit detall de cada cosa, doncs, des del departament d'operacions, el departament de negoci, el comitè executiu, realment et trobes unes possibilitats tremendes que jo no havia tingut mai. Que jo no he tingut mai, que les assumeixo amb moltes ganes i amb la tranquil·litat de que darrere hi ha un gran equip. No? Jo em pregunto, el Port de Tarragona com a institució pot exigir mesures concretes a les empreses de creuers o està tot molt lligat a la normativa que existeixi? No sé, ho pregunto per una mica el desconeixement. No sé si des del port podríem dir-los, volem una miqueta més, volem que sigueu encara una mica més eficients vosaltres mateixes. Mira, torno a fer com els polítics i contesto una cosa diferent al que em preguntes, però aquest matí a la ràdio em preguntaven sobre els pescadors del Serrallo, no? Que sóc sensible amb aquest tema, naturalment. A més, jo tinc família doncs, que venen d'allà i bueno, sempre és un tema que em preocupa. Això depèn molt de les directives europees, de la tonyina, que es menja el peix blau, de moltes coses que se t'escapen una miqueta del teu àmbit i que la sensibilitat la tens, però que els mitjans que tens per incidir en això, doncs, són limitats. No? El mateix passa amb altres aspectes. Nosaltres on podem incidir moltíssim és que el core business, no? Ahir m'acostumo a parlar anglès, ahir vaig haver de fer una xerrada en anglès. I ara serà més habitual, que, això. El core business del port és moure mercaderia i fer-ho de la manera més eficient possible. O sigui, llavors, això que sí depèn de nosaltres, ho hem de fer amb la màxima eficiència. I aquí hi ha molt de recorregut. O sigui, tot el tema del ferrocarril, ja en parlarem de ferrocarril amb la ciutat, etcètera, però el que és la xarxa interna és un tema cabdal. Tot el tema de la diversificació de càrregues i que tots aquests productes que es mouen es facin de la manera més eficient possible, aquí hi ha molt de marge de millora i una línia interessantíssima per moure. O sigui, aquesta sí que em puc comprometre a fer-la perquè depèn de nosaltres. És més, ja et dic, tornant a que són coses que ja estan començades i el que faré és continuar-les i si puc millorar-les, no? Doncs hi ha un compromís de descarbonització del port al 99%, que jo no he llegit, dic, escolta, això, que encara me l'he d'acabar d'estudiar, però és superinteressant, que el 2030 el port s'ha de descarbonitzar absolutament, això que vol dir, totes les emissions que generen aquest moviment de mercaderies han de ser mínimes. Ho tenim a tocar, això. És que això és a tocar, és que això són 8 anys. Però ja, a mi ja m'agrada que siguin uns plaços tan curts, perquè encara que després alguna cosa pugui fallar, però l'esforç que tu has de fer per arribar a allò és enorme, és un canvi de paradigma total. I és que bueno, tot canvia tan ràpid, quan parlem d'emergència climàtica, vol dir, la paraula ens l'hem d'integrar. No? Això l'altre dia ho deia un amic meu, al procés participatiu que vas presentar tu, no? el parlava de l'emergència climàtica, vol dir un malalt molt greu, però que saps quina és la cura. O sigui, no és que no sapiguem, ho sabem. El problema és el temps que ens dèiem per aplicar aquella tecnologia, el temps que s'han de posar d'acord els actors, que els humans doncs, tenim certa tendència al conflicte i a ser una mica lents amb les coses, però les solucions sabem quines són. O sigui, no és que no les sapiguem. Uh-huh. Llavors, clar, el tema és que el que no sabem és el temps que tenim per aplicar-les, perquè llavors, el pacient que té una malaltia greu, bueno, doncs una mica la cosa va per aquí. Per altra banda, parlem de medi ambient, d'emergència climàtica, de descarbonització, de cohesió social, perquè pel camí no es pot quedar ningú, però si tot això, darrere no hi ha una sostenibilitat econòmica, què vol dir? Doncs des d'una entitat tan important per una sèrie de llocs de treball que està dins de la cadena logística, no fa la feina que ha de fer i ho fa el millor possible, doncs aquella part de la sostenibilitat econòmica que fa que aquestes dues branques primeres funcionin, és fonamental, tan fonamental com les altres dues, no? O sigui, són aquests tres vectors. I és veritat que jo, doncs, abans de tenir aquesta responsabilitat, segurament, com a ciutadà de peu, que amb un punt d'activista, escolta, et centres més amb la primera i amb la segona, però amb la tercera ens hi haurem de centrar. I ens haurem de preparar, quan parlem de resiliència, vol dir una adaptabilitat al canvi, això segurament vol dir diversificar producte, valor afegit, buscar que els tipus de trànsit de granel líquid, de granel sòlid, de tal, doncs buscar aquell valor afegit amb aquelles coses on anem una mica més coixos. Insisteixo, també m'he trobat projectes de tota mena que ja van en aquesta línia. Però que sí, he captat una mica la importància d'aquest engranatge dins aquesta àrea metropolitana, que és la segona de Catalunya, que ens hem d'acabar de creure
i exercir el lideratge que ens pertoca. Quin paper ha de jugar el tren en aquest sentit? També ho deia ara vostè, aquesta terminal, aquesta ampliació, modernització de la terminal de la Boella, que també va encaminada a que el tren sigui el transport, no?, d'aquestes mercaderies, d'on ha sortit aquestes mercaderies? Bueno, aquí en podríem parlar moltíssimes hores. També dir que dins de la casa hi ha gent molt bona amb aquest aspecte. És una cosa que m'havia interessat, com deia, doncs, des d'un punt de vista ciutadà, que el tren de mercaderies passi per la costa i que els passatgers passin per l'interior, això és com una anomalia, no? Llavors, en aquest sentit més macro de ciutat, de territori, hem de ser uns aliats. Hem de ser uns aliats d'una taula de treball que tenim amb Renfe. No ens ha... Bueno, sabem on estem, al final depenem d'un ministeri. Doncs escolta, si aquí podem exercir una pressió i hem de fer-los entendre que aquest coll d'ampolla que es produirà el 2024, quan amb l'ample europeu es posi en funcionament, els trens ja no hagin de fer el transbordo a França i vagin directes des d'Algeciras fins a Anvers, clar, això produirà un increment de trànsit que és que si no s'arreglen aquests temes a ningú li interessa que no s'arreglin. Anem tard. El que passa és que anem tard, però si tot aquest que la logística falla, el que ens trobarem és que anés al supermercat, no trobaràs aquella cosa bàsica i això doncs produeix un pànic amb la gent, amb la qual cosa això ho hem de cuidar i ho hem de posar com a màxima prioritat. Que això el mateix que és una debilitat, però també és una fortalesa, perquè això fa que tothom espavili i que si hem estat fent una mica el ronso durant aquests anys, doncs ara entenguem que aquest corredor de mercaderies, sobretot mercaderies perilloses, per a mi personalment, doncs que passi una mercaderia que no sigui perillosa i no sigui massa molesta, doncs és una cosa, però una mercaderia perillosa per un lloc que és una conurbanització, tot el parc del litoral, és que és un despropòsit això, no? Però després tenim altres coses d'àmbit europeu, com el que comentava els pescadors, que ja ens obliguen que el trànsit ferroviari sigui un 20% d'aquí 5 o 6 anys. Les dades, posava en parèntesi que encara les estic integrant, però em penso que això són 5 o 6 anys, que hem de passar un 20% de càrrega per ferrocarril. Aquest matí m'explicaven que estem en un 4. O sigui, en 4 o 5 anys hem d'augmentar totes les mercaderies de ferrocarril que passin a un 20%. Tenen feina ingent. Capacitat de fer-la? Segurament. Jo conec l'equip del port i sé que la capacitat és enorme. Espero i desitjo que la capacitat doncs, de DIF i d'altres estaments doncs, també la tinguin. No? La gent aquesta i de, línia, precisament. I l'equip tècnic de l'Ajuntament de Tarragona, que també doncs, els conec doncs, per temes professionals, també sé que són gent molt bona i que entre tots podem fer molt bona feina, però nosaltres amb això som uns aliats, vull deixar clar. O sigui, nosaltres amb aquest tema ferrocarril som uns aliats, tant a nivell macro, que és el més important, però a nivell micro també. Hi ha moltes línies dins el port amb tot un projecte d'ampliar-les. En tot un projecte d'ampliar-les i que a la llarga tot aquest tema del ferrocarril, que és el que et permet una electrificació i una utilització d'aquestes energies renovables que et facin aquesta electrificació, que faci que aquest moviment de mercaderia sigui molt més eficient. També em costa que s'han fet feines, però també hi ha hagut algunes coses que tampoc funcionen a vegades, no? Doncs a vegades amb alguna cosa hem anat a menys, no? Aquestes coses s'ha d'anar més, no? Les grues abans estaven electrificades, doncs ara aquest tema està d'aquella manera, bueno, són coses que jo he d'acabar de situar-me, però la línia d'actuació és aquesta, és emissions, allí el pla que nosaltres tenim posa el 99%, però no sé si aconseguirem exactament això, però que anirem per aquí segur. La zona d'activitats logístiques sí que té acompanyat tot un projecte de recuperació d'espais naturals. Ja va dir des del primer dia que aquest sí que li agradava, aquest projecte. Bueno, jo vaig dir que m'agradava. El que havia vist, almenys. I em reafirmo en que m'agrada. El que passa és que això, doncs és com tot, jo primer he de conèixer bé les coses i aquests 4 dies m'ha donat temps a llegir-me'n unes quantes, però he dormit poquet, però què m'agrada allà? Doncs recuperar un espai a Xarxa Natura 2000 amb tota una llacuna, amb uns estudis ambientals que em semblen prou interessants, doncs que tenen en compte la nidificació d'aus, tot aquest tema de la biodiversitat, que és un tema que se'n parla molt menys, es parla molt de l'emergència climàtica, no tant de la pèrdua de biodiversitat que estem tenint d'una manera molt preocupant. No? Jo aquest tema m'ha agradat perquè he vist els estudis, he vist que es té en compte, i he vist aquesta col·laboració entre entitats públiques, Ajuntament de Vilaseca, Port de Tarragona, inclús en entitats que han ajudat i han explicat com s'ha de fer aquest tema. Hi ha tots uns estudis molt interessants que estic veient aquests dies de si el moll, no? el dic, si es fa d'una manera es fa d'una altra, i quins impactes té això amb el tema de la biodiversitat marina, i quins impactes té això amb tot el tema de reposició de les sorres, de tota la part turística, de Vilaseca. O sigui,
Més enllà de, de les opinions que un pugui tenir, mira, esteu traient les imatges d'això, no? Més enllà de l'opinió que un pugui tenir, escolta, doncs això funciona, no funciona, el que aquí hi ha uns ecosistemes que ja estan funcionant, i aquells que estan funcionant hem de mirar que no s'espatllin i que millorin i que contaminin menys i que donin més valor i tal, no? I amb aquesta línia, la zona ZAL, que això no ho vaig poder explicar a roda de premsa perquè encara no m'ha donat temps a integrar-ho prou bé, a entendre prou bé, el que jo m'hagués agradat dir en aquella roda de premsa és que el que interessava a la zona ZAL és la diversificació de producte amb valor afegit. No és el mateix fer un granel de carbó que té els dies comptats, que ara està molt bé, però el carbó no perquè ho digui jo, eh? I a més que això ningú m'ho interpreti com no toca, però doncs, el carbó, per lògica, hauria d'anar a menys. De fet, ja estava passant, ha sigut amb això del Covid i la guerra de Corina, doncs, que ha tornat a... em sap greu de les persones que tal, però hauran de reciclar-se com fem tots, no? Sí. Doncs amb aquestes coses ens hi hem d'adaptar. Ens hem d'avançar al màxim que puguem amb aquests canvis que sabem que venen. Per això deia que el futur del port està garantit. No ho tinc tan clar. O sigui, està garantit en funció de que seguim fent els deures, seguim proactius i seguim sent conscients de quina realitat és la que ens ve i que ens hi adaptem al màxim possible, tenint en compte que molts llocs de treball, molts, depenen de nosaltres. Perquè ja podria ser un irresponsable dir que jo, mira, a mi no m'agrada petroquímica. Bueno, doncs jo tinc una caseta al Pirineu, quan vingui bé, doncs d'entrada... No, no, escolta'm, quants llocs de treball depenen d'allà? Quins productes tenim? Com es feien les mascaretes? O sigui, hi ha moltes coses que quan les vas entenent i te les expliquen bé i me les estan explicant bé aquests dies, te n'adones de l'enorme responsabilitat que tens de que res és blanc o negre i que has de buscar aquella mesura perquè realment sigui útil aquesta tasca que estem fent entre tot aquest equip. No? Ara que parlava de llocs de treball, vull preguntar-li també pel conflicte amb els estibadors. Sí, en quin punt estan les coses i no sé si ara l'afectació al port s'està notant més o menys. Com està tot això? Doncs s'està... Clar, a veure, evidentment... s'ha notat, doncs... A veure, jo primer volia deixar clar, no sé perquè jo no ho tenia tampoc ben clar fa 10 dies, abans de... Però que això és un problema entre una empresa i els seus treballadors. O sigui, de moment, això ha de quedar clar. No és l'autoritat portuària que té un problema amb els estibadors. El problema que té l'autoritat portuària és que si aquest problema entre una empresa i els seus treballadors i cadascú, no? Quan parlem d'empatia, vol dir cadascú posar-te en el lloc de l'altre i entendre quines són les seves raons. Però segur que cadascú té les seves raons i els seus conflictes no deu haver una cosa 100% clara i deu haver unes negociacions que han provocat uns problemes logístics que aquí sí que ens afecta a nosaltres. Perquè un port, per ser competitiu, l'altra cosa que m'he adonat és que els ports entre ells competeixen, cosa que jo dic una cosa pública, competeixen, doncs sí, competeixen, i aquesta manca d'eficiència ens afecta. Ens afecta. Ens afecta i afecta la cadena logística i afecta doncs, que els fabricants de pinsos no reben el gra que tocaria amb la rapidesa que tal, i és tot com una cadena, que això és el que he entès de veritat aquests dies. I llavors ens afecta que amb l'eficiència, amb la productivitat, perquè doncs, si les coses triguen més a moure's, amb l'operativa, això afecta directament el crew business que et deia, que és moure coses d'un lloc a l'altre. Per tant, és un tema que seguim molt de prop, que des de l'autoritat portuària doncs, ens preocupa, que ens afecta i que el que volem és, doncs, com el que et comentava, de tant de DIF o de la ZAL o de tantes altres coses que passin, doncs, ser uns actors que ajudin, que sumin, que som una cadena més. Jo, quan em feien fer aquests dies els currículums, no?, de què fas, d'on vens i tal, bueno, doncs una de les coses una mica que vaig fer, perquè em va semblar que era molt interessant, ho feia un parell d'anys, vaig fer un seminari d'uns quants mesos de lideratge col·laboratiu. Jo crec molt en això, no? O sigui, no és ben bé una estructura horitzontal, vol dir que cadascú ha de liderar allò en el que realment tingui un paper i que aquests lideratges s'han d'anar connectant, han d'entendre's, el que importa és que s'entenguin la gent i sumin, perquè el repte que ens ve és tan gran que si no ho fem així ho tenim molt fotut. Saúl Garreta, gràcies per acompanyar-nos. Hi ha molta feina per davant, ja ens ha quedat molt clar, però sorts i encerts en aquesta etapa que ara comença. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Saúl Garreta, el nou president del Port de Tarragona, ha estat el nostre convidat avui en aquesta entrevista al Notícies 12. Nosaltres ho deixem aquí. Que passin un bon cap de setmana.